Fa uns dies un grup de veïns ens demana una solució per part de l'Ajuntament de les llargues cues que generen a l'entrada i sortida de la 14-13. Unes cues que moltes vegades arriben fins a la primera rotunda de Rubí. El nostre grup ens abstindrem no perquè no hi estiguem d'acord en pagar aquestes factures, sinó perquè creiem que aquest pagament hauria d'anar a zero, hauria de ser zero. Un grup de pares i mares del club de futbol sala d'aquí Sant Quirze es va posar en contacte amb el nostre grup per tal de veure quina solució els donàvem perquè aquests nois que entrenen en el pati de l'institut, quan plou el terra rellisca, llavors cancel·len els entrenaments. Els pares estan força preocupats perquè en aquest mes d'abril a més han pogut entrenar 3 dies en tot el mes. El que és l'asfaltat, sincerament, hi ha uns espais del nostre municipi que estan francament molt malament, amb perill per les persones conduint, sobretot si ets una motocicleta o si ets un patinet. Parlo de davant del camp de futbol, però tot el que és el polígon d'allà, no sé si vostès s'hi passegen sovint, potser hauríem de plantejar-nos invertir en més qualitat. Referint a la nova creació de la plataforma del comerç, que no deixa de ser l'evolució de les famoses bicicletes Sant Quirze a domicili. Hem vist que tant l'informent d'aquesta vegada com l'altra ara ens indiquen que només s'han adherit 20 comerços quan l'altra vegada indicava que eren 30. Voldríem saber si això és cert i per quines són les causes. I la segona pregunta és que ja fa mesos que us vam demanar a l'equip de govern que ens féssiu arribar les dades de l'informe del primer projecte i que encara, evidentment, a dia d'avui no hem rebut. Voldríem, sisplau, que ens el féssiu arribar. El nostre grup votarà a favor. Compartim aquest anhel de poder-los fer, no com pot ser la tan desitjada gatera, no? Que puguem veure-la ben aviat i puguem fer el canvi el més aviat possible. És una cosa que ho preveu la llei, vull dir, és que és de llei, no hi podem dir per res perquè és un benefici dels treballadors de la casa.